Hola! Què voleu que us expliqui d'històries de la nostra història? Si amb el primer volum vam aconseguir ser el més venut per Sant Jordi, què creieu que passarà amb aquest segon volum? Tindria ganes de que passés el mateix, però si voleu saber el que hi ha aquí dintre, us esperen 20 capitulets diferents, desconeguts, insòlits, amb molt rigor històric, amb uns pessics d'opinió i amb molta anècdota. No us ho podeu perdre. Sabíeu que el Servei d'Intel·ligència britànic va intentar atacar Fassa a la Segona Guerra Mundial? O que fins i tot l'esposa del caudillo, el general Franco, va estar a Andorra, a Pirinès, comprant cosetes? Això i molt més, aquí, a Històries de la nostra història 2. I ara que estem en una església, Sant Miquel de Colesters, aquí va arribar també a Andorra la Santa Inquisició. Oh! Si us expliqués. Aquí surt tot. I a més, sabeu que molt a prop, per aquí, el Fener, el poble va ser engolit per la terra? Doncs tot això i molt més, com deia Pascal, val més la pena saber molt de poquetes coses que tot d'una sola cosa. Històries de la nostra història.